Hola, bon dia. Em trobo aquí a dalt a la nostra Seu Vella, que és un dels monuments per excel·lència de la ciutat, que penso que s'ha de promocionar i tots els que venen, els que vinguin, ho han de conèixer i l'han de voltar. És un monument en el qual hi ha molt a veure, sí que és veritat que hi ha algunes parts molt deteriorades, però el que és l'entorn de la catedral i les places circumstants doncs estan bastant ben mantingudes, per la qual cosa jo crec que val la pena perdre una estoneta per aquí. Inclús aquí ara el restaurant bar que hi ha aquí dalt està funcionant, fer una birreta, una tapeta i gaudir dels moments que el dia a dia té l'acostumbre. Us recomano, veniu a visitar la Seu Vella. Y eso, ahora que nos retiramos, amigos. Eso es todo, amigos.